Aquest Ajuntament és i ha estat i continuarà sent molt important que ens responguem una pregunta: quan els adults em tenen en compte, a mi? L'audiència pública pretén donar resposta en aquesta pregunta. I tindreu ocasió de poder-los explicar des de la vostra pròpia veu què penseu sobre el tema. Com podem acollir a persones que fugen de l'horror, que fugen de la guerra i que arriben a la nostra ciutat? Que sapigueu que també podeu fer coses i que la política, com deia el Miquel Àngel, no només és cosa de la gent que està a les institucions, sinó que és cosa de tots, i que tots el dia fem accions polítiques i que tots el dia a dia podem influir en fer les coses, que les coses siguin millor i que les coses per un col·lectiu que està passant-ho molt malament i que té unes dificultats i que és un col·lectiu molt vulnerable, com molts altres de la ciutat, però que té més especialment vulnerable, tots hi podem fer alguna cosa. L'Audiència Pública és un projecte de l'Ajuntament de Barcelona que ens dona l'oportunitat als nois i noies de participar en la política de la ciutat, aportant idees, donant el nostre punt de vista i comprometent-nos per millorar el tema tractat. El manifest que avui us presentem és el resultat d'un projecte durant el qual hem estat aprenent, treballant, debatent i parlant tant dins de les nostres aules amb els nostres companys i companyes habituals com a les trobades intercentres amb altres nois i noies de Barcelona.
que aquesta és una iniciativa molt antiga, de fa més de 22 anys, que permet la participació dels nois i de les noies de la ciutat. Els i les joves dels centres educatius de Barcelona creiem que com a ciutadans tenim dret a ser escoltats, a participar i a decidir. I volem construir un futur just i igualitari per a totes les persones que viuen a la nostra ciutat. Nosaltres, alumnes d'escoles i instituts de Barcelona, hem estat treballant sobre aquest tema, ja que, com a ciutadans de Barcelona, volem aportar el nostre granet de sorra perquè els refugiats siguin acollits a la nostra ciutat.